En el moment del naixement van ser 157 municipis hereus de la manifestació del 10 de juliol de 2010 contra la retallada del Tribunal Constitucional a l'Estatut d'Autonomia. Hereus dels municipis moralment exclosos de la Constitució, del Port de la Selva i de les primeres consultes populars sorgides a Arenys de Munt. Ara ja en són més de 700. Tots formen part de l'AMI, Associació de Municipis per la Independència, constituïda a Vic el 14 de desembre de 2011 amb Josep Maria Vila de Badal, el seu primer president, al capdavant. L'objectiu, bastir una xarxa de pobles i ciutats favorables al dret d'autodeterminació del poble de Catalunya. En 4 anys, l'associació ha crescut ràpidament i s'ha estès per tot el territori fins a arribar al 75% dels municipis catalans. Sempre amb l'objectiu d'aglutinar esforços per la independència, buscar la transversalitat, teixir sinergies amb institucions, partits polítics i entitats i col·laborar en la internacionalització del cas català. L'AMI participa com a actor en les principals accions públiques i ciutadanes que s'han celebrat en els darrers 4 anys. A la manifestació de l'11 de setembre del 2012, que compta amb la participació de gairebé 2 milions de persones, els alcaldes de l'executiva se situen a la capçalera amb la pancarta «Catalunya, nou estat d'Europa». El 2013 són presents a diferents punts de la via catalana, que travessa Catalunya de punta a punta. I el 2014, l'AMI dona suport també a la V baixa. Tot seguit es transmet al president de la Generalitat la voluntat de tot un poble que lliurement omple els carrers de Barcelona i que fa arribar a la vegada el missatge a tot el món. L'AMI és membre constituent del Pacte Nacional pel Dret a Decidir. Dona suport i promou, gràcies a centenars d'alcaldes, la campanya Signa un vot per la independència. El 2013, l'associació encarrega l'enquesta més gran que s'ha fet mai sobre la independència, amb una mostra de més de 3.000 persones i un resultat clar a favor del sí, amb un 56,5% dels vots. L'acte més important de l'AMI, realitzat conjuntament amb l'ACM, l'Associació Catalana de Municipis, se celebra el 4 d'octubre de 2014 al Palau de la Generalitat, on 920 alcaldes de diferents formacions polítiques presenten al president les mocions aprovades per mostrar el suport i la col·laboració per celebrar la consulta. Emoció a flor de pell i sentiment de viure la història en temps present. L'AMI col·labora activament en la convocatòria de la consulta al 9N i posa en marxa la campanya pel sí-sí. Tot i les dificultats, i gràcies a la col·laboració activa de molts ajuntaments catalans, se celebra el procés participatiu. Hi participen més de 2,3 milions de persones, de les quals més del 80% vota sí-sí. El juliol de 2015, l'AMI inicia una nova etapa, amb un president i càrrecs directius renovats. Enrere queda un munt de feina realitzada, la plenitud i la satisfacció d'haver acomplert uns objectius. Per davant, la il·lusió d'afrontar la recta final del procés amb noves cares, però també amb qui ha estat des del primer moment, amb el gran coixí dels alcaldes i alcaldesses sorgits de les eleccions municipals que estaran, un cop més, al capdavant dels pobles i ciutats i tots junts empenyent el país cap a la tan desitjada independència.